Esporcet per mi és un projecte de vida, és un projecte professional, és un projecte que m'ha donat moltes coses. També és veritat que porto més de 40 anys a l'organització. Un orgull també, veure-la créixer. Vam començar amb 6 persones, ara som un miler, hem fet molts projectes, hem fet moltes realitats, il·lusions que eren realitat, és a dir, per tant, és un projecte de vida i un projecte professional, un projecte molt interessant. Il·lusions fetes realitats. Per tant, possiblement ho definiria com a realitats. També et posaria adjectius com creixement, com donar servei a les persones, satisfacció. Els canvis es produeixen molt ràpid, hi ha moltes interferències, moltes interseccions, moltes coses. És una entitat que a poc s'està consolidant en un territori, s'està consolidant en una estratègia de treball. Per tant, la veig molt bé, a més amb més salut que ara, segur. Jo crec que precisament un dels èxits de l'organització Esporcet no ha sigut treballar mai a curt termini, sinó a llarg termini. Per tant, per mi l'objectiu principal a curt termini és fer projectes a llarg termini.